El rei no és benvingut per nosaltres, eh, ja no ho era abans per altres motius. No? Nosaltres som eh, republicans, però a part, eh, tothom sap quines són les relacions d'amistat i econòmiques de la monarquia espanyola amb les monarquies eh, pèrsiques, que són les que estan finançant... Riu per Aràbia Saudita, per exemple. Per Qatar, eh, per els Emirats Àrabs... Són aquestes monarquies les que estan no només finançant, sinó eh, donant armes a Daesh que són els culpables del que va passar el dijous a, a Barcelona. I, per tant, eh, ho trobem d'una hipocresia enorme que el rei vingui a passejar-se per aquí, vingui a mostrar el seu eh, condol i, al mateix temps, estigui contribuint a finançar aquest eh, terrorisme eh, de caire islàmic eh, i aquestes monarquies, no?, que no només el rei, sinó també tota eh, una sèrie d'oligarquies de l'Estat espanyol que tenen negocis amb aquests eh, països i que estan contribuint eh, d'una manera molt, molt clara a que eh, aquest eh, tipus de fanatisme religiós doncs, eh, sigui present no, no només sigui present, sinó que eh, sigui cada vegada més creixent en la nostra societat. Per tant, a mi m'agradaria que eh, aquesta gent no encapçalés aquesta eh, manifestació.